només per donar-vos un parell de detalls, com sistemàticament els nous funcionaris espanyols i mallorquins que hi ha a les institucions comencen a marcar lleis per acabar definitivament amb la cultura catalana de les illes, cosa que serà difícil d'aconseguir, com heu vist, perquè el poble xerrava malgrat les previsions del català, no? Però surten lleis concretes de registrar noms en català l'any 38, queda prohibit, totes les rotulacions dels bars et segueixen des del 39, qualsevol fàbrica, hi havia molta de producte tics a Mallorca, totes les marques comercials al 40 també han de ser en espanyol. El teatre no es pot representar quasi res en vernacle, que deien, fins al 42, i totes les escriptures se castellanitzen a partir del 44. Un personatge que cal analitzar, allà d'un altre capítol, que he provat de resumir, tot el que ha escrit damunt la repressió cultural el pare Josep Masot i Montaner, perquè és que ha fet més feina, més intensa i més profitosa de tot el que va significar la guerra civil, la repressió cultural, els paperes intel·lectuals, tant de dreta com d'esquerra, no? Hem de dir que en aquest capítol parlar de tot això. Ell mos fa una llista immensa, que ara no llegiré perquè acabaria a migdia, de tots els intel·lectuals mallorquins assassinats, represaliats professionalment, o exiliats, no? I només, si haguéssim de començar per el catedràtic d'institut, bé, la llista és tan llarga que no acabaríem. Això ja te demostra la capacitat destructiva del feixisme i del franquisme damunt la nostra cultura, damunt les institucions, damunt el professorat, damunt els mestres, un dels sectors que varen rebre més la destral de la dictadura. Us recomano, i de tots aquests llibres que ja he provat, de resumir amb aquests capítols, no? Aleshores, el poder aquest no se basa només en lleis, en la força, en tot això. El control cultural de ràdio, cine, televisió... Penseu que tots els diaris, a partir de la guerra, són controlats pel franquisme, no? L'Almudaina, El Dia, El Correo de Mallorca, L'Última Hora, Falange, que fan els falangistes, i n'ha parlat també en Sebastià, l'importància del diari Baleares, en Soigo i ses Fletxes, no? Que és una, que neix d'una unió entre El Dia i Falange. El Baleares té aquest èxit total durant tota la postguerra, també per les facilitats que té, de paper, no se li permet dir qualque cosa de més que els altres, és a dir, és privilegiat de règim. Dins tot aquest món de repressió, tampoc hauríem de deixar de banda els intel·lectuals mallorquins que fan costat a tot aquest funcionariat cultural i repressiu de la dictadura. Aquí tenim bones peces, no? Tenim bones peces, com els germans Llorenç Villalonga, com en Llorenç Rivent, com en Joan Estelric. Joan Estelric, heu de recordar que com a agent de la policia política franquista i aliat amb la Gestapo nazi, és el que dona informació a la Gestapo nazi per detenir en Lluís Company i dur-lo a la frontera perquè sigui executat a Barcelona. És a dir, que tenim bones peces. La Maria Antònia Soldà fent poemes amb un general Franco, no? En Gabriel Fuster Mayans, en Gafim, que té el monument allà, intervinguent a tots els nostres diaris a favor de Falange. En Joan Bonet, bon escritor per altra part, va fer un llibre molt interessant, Els Nins, son pare de Maria Humà Bonet, no? També dirigint la premsa franquista.